Vinga, va, comencem. Són les 10 del matí, 8 minutets i mig. Volem aprofitar tots els segons d'aquest programa d'Epico.cat per donar informació i, en aquest cas, també solucions. Anem a parlar de dietes, compte, però no de dietes de menjar. Mira, vam parlar l'altre dia, precisament, de pa, no. De dietes espirituals. Avui parlarem, efectivament, d'unes dietes que ens permetran anar més lleugers per la vida. I no són pas les alimentàries. Com dèiem, parlem d'una dieta innovadora que ens ha de servir per reduir els quilos de preocupacions que carreguen per culpa de les nostres actituds a la vida. La dieta espiritual, un programa revolucionari per eliminar tot el que sobrecarrega la teva vida. Aquest és el subtítol del llibre de Francesc Miralles, periodista, compositor i escriptor. Francesc Miralles, que servirà per treure'l del damunt els quilos que més ens pesen i que precisament no són de greix. Francesc Miralles, bon dia. Molt bon dia. Moltes gràcies per estar aquí. Un plaer. Compositor? Bueno, compositor d'una banda alternativa que tenim de música que es diu Nicòsia, que està composada per gent del món editorial i que d'una manera molt poc professional ens reunim els dilluns per assajar i fem algun concert. Mira que bé. Tu toques l'instrument o composes? Jo toco el piano i composo. Ah, sí? Sí, llavors no tenim cap objectiu comercial, al contrari, sinó és un objectiu espiritual, tal com el llibre que estem tractant ara, i és una trobada per fer una cosa totalment diferent del que nosaltres treballem, que bàsicament és el món del llibre. Mira, està bé. Sí. Una faceta que... Sí, tothom hauria de tenir un plan B, un oasi, Clar. un petit oasi diari o setmanal on poder fer alguna altra cosa on se senti completament lliure. Mira, ja hem començat. Doncs ja hem començat amb el tema. Aquesta ja és una bona vitamina espiritual, que dius tu, de tenir almenys agafar una estoneta, doncs per això, per dedicar-se a fer una cosa que no tingui res a veure amb el que fem quotidianament, no? Exacte, perquè si no, la vida es pot quedar reduïda a la feina i a les coses quotidianes que hem de fer per obligació, i és important que cada persona tingui, així com el nen s'intenta que no siguin deures i tingui un espai per jugar, també l'adult necessita jugar a la seva manera, i per alguns adults doncs, jugar pot ser fer música, per un altre pot ser fer fotografia i després endreçar-les, i cada persona ha de tenir el seu espai de recolliment. L'activitat és el de menys, la teràpia consisteix en desconnectar i fer una cosa que per una hora, 2 hores o per un dia que et concedeixes a la setmana t'oblidis de tot el que és la resta de la teva vida. Sí, senyor. Sí, senyor, perquè et dic sí, senyor, amb tota convicció, perquè és que ho faig. A vegades vas una miqueta allò apretat, de feina, una miqueta massa, veus que estàs una miqueta al límit i dius, m'agafo 2 hores, m'agafo els ferrocarrils de la Generalitat, me'n vaig a Vallvidrera, vaig cap allà dalt i començo a caminar pel bosc. 1 hora, observo la natura, tal. Arribes a casa, nou. Com nou. Sí, exacte. És com si t'haguessis canviat la bateria i has tornat. Pot ser això, pot ser una altra cosa, no? Tal com dius. Està bé. Escolta'm, quines són, si parlem de conductes autodestructives, quines podrien ser? A veure, cada psicòleg o neuròleg o psiquiatre o terapeuta ho faria la seva tria. Jo, com especialista sobretot en llibres de psicologia, perquè he estat editor de psicologia i el meu paper en aquest món és trobar i triar el que diuen els millors especialistes, ho he dividit en 24 actituds o hàbits que són els que sobrecarreguen de quilos d'estrès, preocupacions, conflicte a la nostra vida. I per tant, a veure, entre aquests 24 n'hi ha de molt generals que han merescut un espai més gran. Potser el que seria comú absolutament a totes les persones és l'hàbit de preocupar-se de les coses. Mira, és curiós, perquè de veritat, t'ho anava a dir. Dic, de fet, és el primer... És el primer perquè és el més comú. És el més comú. Va, anem a amanir-ho amb una música relaxant, tranquil·leta. Hem buscat, potser és una miqueta tòpic, però, noi, la veritat, molta gent ens diu és que és tan agradable, Enya. Molt bé. Sí? Està bé? Jo crec que un musicoterapeuta recomanaria Enya o aquestes músiques així que indueixen estats cerebrals més aviat lents, que són músiques una mica meditatives, és molt adequada. Doncs va, Orinoco Flow.
Doncs Amènia de Fons, anem a començar de la preocupació. De fet, ja ho diu la paraula, és ocupar-se abans de temps. Sí, la preocupació, el que, a part de provocar molta ansietat i totes els trastorns i malalties derivats de l'ansietat, una preocupació constant pot derivar en un estrès molt sever. També fa que no ens ocupem de les coses, perquè una persona que sempre està patint pel que passarà no té temps d'ocupar-se de les coses del dia a dia. Perquè s'està projectant sempre si demà pot passar això, si demà passat no sé què, si tal persona pensa de mi això. Llavors, tots són projeccions, tots són hipòtesis, tots són profecies i, per tant, t'estàs carregant un espai mental que el podries fer servir per coses del dia d'avui per no haver-te de preocupar, justament. Ens deien Claudio Naranjo o Mario Alonso Puig, precisament parlant de la preocupació, el mateix que dius tu, i que fins i tot, des d'un punt de vista fisiològic, és a dir, tens els símptomes, és a dir, si tu estàs preocupat i penses, ai, demà em passarà això i tal, el teu cos reacciona davant i sembla que ho estiguis vivint en aquells moments, no? Exacte, el cos reacciona, genera adrenalina, el pols va molt més ràpid i la preocupació el que fa és, quan és molt continuada, quan no és puntual, és col·locar el nostre organisme en un sistema d'alerta, com si estigués davant d'un perill constant, i això es desgasta molt tant a nivell mental com a nivell físic. Llavors, hi ha molt esgotament, que a vegades se sent una persona sense haver treballat especialment molt, ni haver fet un gran esforç físic, que ve d'aquest esforç mental de patir pel que passarà. I ara la pregunta, què hem de fer per no preocupar-nos? És molt obvi, però, com diu l'amic Àlex Rovira, a vegades les coses més òbvies són les que són obviades. L'única manera de combatre la preocupació és ocupar-se d'alguna cosa. O sigui, mentre estem projectant el que passarà... O sigui, enganyar el cervell? No, enganyar el cervell no. Posar-lo a treballar amb una cosa que requereixi tota la seva energia i requereixi fluir en tot això. O sigui, per exemple, un músic de jazz, en el moment que està tocant, no pot preocupar-se de res, perquè necessita tenir tots els sentits en allò. Una persona que està pilotant un cotxe esportiu en una carrera tampoc es pot preocupar de res. Doncs activitats que no són tan especialitzades com aquestes, doncs, per exemple, la persona que cuida el seu jardí i posa els 5 sentits en regar les plantes, en podar i tot això, ja està fluint, està meditant en aquella activitat i deixa fora totes aquestes projeccions. I les persones que tenen la sort de tenir una feina i en lloc de distreure's tota l'estona i dispersar-se, es concentren en allò i diuen vaig intentar fer-ho de la millor manera possible, en aquest moment la preocupació no té espai per existir. Sembla molt obvi, tal com dius, però deu ser no, és tan eficaç. Exacte, perquè pensem que cansa més pensar en les coses que hem de fer que fer-les. És molt més esgotador. Per tant, en lloc de patir pensant hauria de fer això, hauria de fer allò, hauria de fer allò de més enllà, fem una llista de prioritats, agafem la prioritat número 1 i fem-la. Llavors, el sol fet d'estar-la acomplint farà que ens sentim molt més tranquils i la preocupació baixa, l'angoixa baixa, l'estrès baixa i ens sentim realitzats en el moment fent allò. I es tracta d'això, bàsicament. Va, Enya, què ens tocaràs ara? Sembla que ens diu que tocarà Caribbean Blue. Realment sí, escoltes aquesta música i ja et destenses una miqueta, ja entre parlar amb tu i escoltar la musiqueta. Va, un altre tema, comparar-se. Sí. Ens comparem, jo vull ser com aquell o m'agradaria ser com aquell, no? O aquella. I això és una manera de funcionar i de processar la nostra informació vital que genera moltíssim sobrepès a la nostra vida, molt sobrepès espiritual. Per què? Perquè en el moment en què ens estem comparant amb els altres, ens estem negant a nosaltres mateixos. Si necessitem mirar què fa el veí, veure quins èxits ha assolit, què té que nosaltres no tenim, estem negant tot el que nosaltres som i tot el que nosaltres hem aconseguit. Per tant, comparar-se, a més, porta com a conseqüència molts altres estats negatius mentals,
com pot ser l'enveja, com pot ser el ressentiment, com pot ser un fals sentiment d'injustícia, de per què aquest ha aconseguit tot això i jo no, gelosia, fins i tot pot haver un sentiment d'injustícia universal, com dir el destí ha afavorit aquesta persona i jo tinc mala sort, i llavors ens instal·lem ja en el victimisme i tot es fa molt més difícil, perquè una persona que té aquesta tara, quan va a una entrevista de feina o a l'hora de conèixer una possible parella o d'intentar ampliar el seu cercle social, resulta molt menys simpàtica que una altra que es conforma sent el que és. Per tant, cada cop que ens estem comparant amb algú, estem negant el que nosaltres som. I això ho podríem lligar amb el fet de jutjar i criticar també? Exacte, són tot està actituds que estan molt relacionades, oi? perquè totes impliquen una addicció a l'opinió aliena, en el fons. O sigui, jo em fixo en l'altre perquè crec ser menys que l'altre. Critico l'altre perquè en el fons l'estic admirant. O sigui, les persones que no ens provoquen cap mena d'atracció, el que sentim per elles és indiferència. Quan algú ens molesta, quan algú ens irrita, és que o bé té alguna cosa que ens fascina i no volem acceptar, o bé té algun defecte que nosaltres tenim. Perquè és molt estrany que detectem un defecte que no és dins nostre. En aquest sentit, els suposats enemics que podem tenir o les persones que són complicades són un mirall del que nosaltres som i ens resulten molt útils en aquest sentit. Per tant, quan ens estem comparant, quan estem envejant, quan critiquem, quan jutgem, en el fons són excuses per no ocupar-nos d'arreglar la nostra pròpia vida. Compte, que té molta raó amb el que està dient, eh? Sí. En Francesc Miralles aquí està tocant la part més sensible i potser nos direm no. Analitzem-ho, reflexionem. Va, Enya, última, demanem l'última. Ara ens vols tocar, home, aquesta ens agrada molt, Storms in Africa. Continuem amb la música d'Ènia. Va, un altre punt que toques en el teu llibre, estic fent un resum de tots els punts, de tots els temes. Sí, molt ben sintetitzat. Sí, quedar-se en el passat. Sí, a veure, abans hem parlat de projeccions al futur, que n'hi ha de diferents menes, però les bàsiques seria la preocupació és una projecció en el futur, perquè sempre és una hipòtesi del que passarà. O, per exemple, l'hàbit de procrastinar, una paraula que molta gent no sap què vol dir, però vol dir simplement deixar per demà el que hauries de fer avui. Doncs hi ha persones que estan sempre projectant-se al futur en negatiu o en positiu. En negatiu seria patint pel que passarà, en positiu no passa res, que avui no fas això, ja ho faré, i la cosa s'acaba no fent mai. I després hi ha persones que són esclaves del passat de diferents maneres. La manera més positiva i menys comuna seria, doncs, la nostàlgia, la melancolia d'una persona gran que recorda coses i les comenta, això està bé, però normalment l'anclatge al passat acostuma a venir per fets i esdeveniments dolorosos. Doncs persones que, per exemple, no perdonen un familiar, un pare, una mare, un germà, un amic, per alguna cosa que no van fer bé en el passat, allò es queda dins i condiciona totalment la relació amb aquesta persona i, per tant, és una càrrega que la persona porta tant si està relacionada amb aquesta persona que en teoria ens ha fet mal com si no. Llavors, tot això, aquestes rancúnies, aquests pesos del passat, són com pedres que portem a la motxilla i que anem arrossegant. I per tant, un dels requisits per poder disfrutar del present i per poder viure en pau és perdonar a tothom i sobretot perdonar-se a un mateix. Molt bé, ha quedat molt clar. Un altre factor dels que toques, dels molts que toques i que he volgut destacar i que en aquesta vida que portem doncs, des de fa molts anys i cada cop més la joventut, els nens, les nenes, els adults, els avis, però sobretot la gent més jove, i no tan jove, la impaciència. Ho volem tot ara. Si ho podem tenir ara, perquè ho hem de tenir demà. Vivim a la cultura instantània, que estem molt condicionats per les noves maneres de comunicar-nos, i a vegades això influeix, o sigui, els instruments que hem creat per facilitar-nos la vida ens han canviat a nivell psicològic. El fet de que posem un WhatsApp, un mail, que pengem una cosa a Facebook i l'altra persona ho veu a l'instant, també a vegades ho relacionem amb que les coses que desitjaríem han de venir quan abans.
I això que abans era una cosa potser molt pròpia dels nens, i la gent adulta i sobretot la gent gran eren molt més pacients, l'art de la paciència s'ha perdut, i sobretot s'ha perdut en àmbits com la parella. Jo recordo que de petit em va impactar molt que els meus avis van estar 1 any i mig barallats, que no es parlaven, i vivien a la mateixa casa, i finalment aquesta diferència molt profunda es va superar i van tornar a ser parella. Ara no tenim aquesta paciència i quan parles amb la gent, a la segona discussió d'algú que comença a sortir amb una persona que podria ser ideal per ell o per ella, ja tallen, ja s'acaba tot. Per tant, és molt important cultivar l'art de la paciència, no només per tenir relacions a llarg termini, sinó per evitar viure d'una manera massa accelerada, perquè si tot està passant al mateix moment, si tot ho necessitem per d'aquí un instant, ens cansarem molt més ràpid de les coses, i de fet, tal com ensenyem als nens, està demostrat que una cosa que costa d'aconseguir després es gaudeix molt més que una cosa que t'arriba a l'instant i que 2 instants després ja no té valor per nosaltres. Clar, estava pensant, fa 20 anys, 25 anys, quan vaig entrar, per exemple, a TV3 l'any 84, no teníem radar de meteorologia, el Meteosat eren unes fotografies, no hi havia seqüència, i bé, t'havies d'esforçar molt per tenir algun mínim d'informació. Ara ho tens tot, al moment. Clar, et facilita molt la feina, però ha perdut una mica, no sé com dir-t'ho, ha perdut aquella sensació de treball, d'esforç, d'aconseguir una informació. Ara ho tens tot. Jo encara em pregunto com fèiem els treballs d'universitat sense Wikipedia i sense internet. Era heroic. Anàvem a la biblioteca, buscàvem llibres, havia molt treball intel·lectual. Això el que, clar, per una banda és molt bo, ens facilita la vida, per una altra el problema és que ens obliga molt menys a esforçar-nos i per tant i l'esforç és molt important. L'esforç és molt important i ens ha instal·lat amb aquesta immediatesa. Abans, doncs, obtenir informació era un procés molt complicat i ara la informació, en teoria, tota la que volem, no sempre de la màxima qualitat, la tenim a la butxaca. I això ens ha acomodat i ens ha instal·lat potser amb una superficialitat i amb una cultura del no esforç per part de moltes persones. I ens hem d'esforçar aquí també. Sobretot en temps difícils com aquests, l'esforç segueix sent molt important. Bé, no tenim més temps. Volia tocar també el tema de la hipersensibilitat. No sé si en 15 segons pots dir alguna cosa. A veure, la hipersensibilitat és gairebé estructural. Hi ha persones que són molt més sensibles que altres i el que han de fer és, en lloc de fer-ho servir per ofendre's, per acumular ressentiments, fer-ho servir, per exemple, cap a una activitat artística, per una cosa que beneficiï als altres. Mira, molt ben resumit. Bé, escolteu, tot això i molt més ho podeu trobar al llibre de Francesc Miralles, La dieta espiritual, un programa revolucionari per eliminar tot el que sobrecarrega la teva vida. Francesc Miralles, moltes gràcies per estar aquí. Un gran plaer. I per donar-nos aquestes claus tan i tan importants per l'esdevenir de la nostra vida. Gràcies per aquest programa. Gràcies. Picó.cat, amb Alfred Rodríguez Picó.